fa molt temps, en el llunyà any 2011, de la mà d'en Bono Vidari, és a dir, dels atrofiats cervells d'en Ramon Cabrera, en Daniel Cerdà, en Jaume Copons i l'il·lustrador Òscar Julvé, va néixer Jo, Elvis Riboldi, una col·lecció de la Galera protagonitzada per l'Elvis, un nen hiperactiu que amb els seus amics, en Boris, l'Emma i l'insufrible Lagunilla, ha visitat i destruït restaurants xinesos, ha destrossat escoles per nens superdotats, ha creat musicals horripilants, ha conegut extraterrestres absurds, ha perfeccionat tècniques per fugar-se de la presó, ha viatjat al passat per retrobar els seus patètics pares, ha conegut vampirs pàl·lids però elegants, ha lluitat contra la justícia, la injustícia i contra supermalvats. I tu? On eres mentrestant? L'Elvis ja s'ha passejat per mig món de la mà de la Galera. I ara que l'Elvis es prepara per convertir-se en una coproducció internacional i fer el salt a la televisió de la mà de Telimage, Zodiac i EDB Audiovisual, tu on seràs? Elvis is a good boy. He's a good boy. A bit. Surprise! With Elvis at your side, anything is possible. Sí, això. Tu on seràs?